vea. Sí, estaven de puntetes. Que molt cansada, Fa molta calor ara. És que la bossa. Jo no es canviava. Anava al círculo obert. Estaremos allí. Hi ha un giro. Sí, és que són passats aquests a les coses. La pólvora mullada. Mira com es toca amb les orelles. Tira cap al balcó. Qualsevol dels que caiguin serà bo. No valdria gaire, capitán. A ver si dispara, que se le ha mullado la pólvora. Ara, ara.